Bé, estem en plena pandèmia de la Covid-19 i les tecnologies també poden arribar a ser una solució o, com a mínim, una ajuda d'entrada pel que estàvem comentant del tema del teletreball, que, per cert, no tothom s'hi pot acollir per les connexions que fallaven, com estàvem veient ara mateix, per exemple, amb el cas de les Franqueses del Vallès, i també pel que fa a la no propagació del contagi de la Covid-19. Després en parlarem. Però comencem pel teletreball. Ara que es parla tant que les empreses hauran de combinar la presència amb el teletreball, realment Catalunya està preparada per al teletreball? Tothom podria acollir-se al teletreball en cas que el tipus de feina que desenvolupa o que fa ho permet? O és que s'ha de començar a tirar cable de fibra òptica i que arribi a tothom, perquè si no això no serà mai una realitat? Aviam, realment ens hem digitalitzat tots i ens hem digitalitzat de cop. Hi havia una fractura digital, la gent la tenia que saltar, saps tu que experts fa molt de temps que estem creant aquests ponts perquè la gent el pugui saltar i pugui passar, però és que ara mateix ha sigut una patada al cul i tothom ha passat de cop i la gent ha arribat a l'era digital i s'han amorrat a terra i de dir, ei, hola, què tal? Estic a l'era digital. I per quedar-s'hi, i ja ha vingut per quedar-se, això? Ja no pots tirar enrere, o sigui, ens hi hem quedat. Realment ha sigut força traumàtic aquesta arribada en aquest món digital. La gent ara s'està començant a situar. Realment també s'estan veient les mancances. De sempre s'ha sapigut que quanta més fibra puguis tenir, quantes més connexions, quanta més de tot, doncs per descomptat irem millor, no? Com et deia, jo crec que és de les primeres vegades que estic veient que les coses estan començant a fer amb molt de seny. S'ha fet un repartiment de les troncals de fibra òptica, s'estan repartint per tot el territori. Hi ha molts de pobles que ja realment ha arribat la fibra, però al tanto, que arribi la fibra al poble no vol dir que arribi a casa teva, perquè et arriba en el dispensari, t'arriba a l'Ajuntament i t'arriba a l'escola. A partir d'aquí s'ha de repartir. I com molt bé ha dit aquesta senyora, hi ha petites operadores catalanes que seran les encarregades de poder repartir tota aquesta fibra que t'arriba al poble, es pot repartir de 10.000 maneres. Digue-li a través de senyals inalàmbriques, digue-li si el poble ha fet les seves deures i ha passat fibra pel poble, doncs la pot repartir. Ara que dius senyals inalàmbriques, la qualitat és la mateixa senyal inalàmbrica que fibra òptica a través de per terra? Per descomptat, mai de la vida. O sigui, cable és cable. Cable és cable. I quan les coses van per l'aire, a partir d'aquí hi ha saturació, hi ha unes bufetades increïbles. El que abans te comentava del tema del satèl·lit, sí que és cert que internet t'arriba per satèl·lit, però vigila, perquè un dia de trons i llamps, tranquil que no t'arribarà. O sigui, tot el que te pugui anar per l'aire, no. També aquests van per unes freqüències obertes que poden ser molt interceptades, per això una de les coses que tu has de veure és per quin canal de la wifi tu vas, perquè si tots els teus veïns van pel mateix canal hi ha saturació i el que tu tens que fer és tens que buscar un d'aquests 14 canals que tu tinguis lliure i així faràs que la wifi de casa te pugui anar una mica més ràpida. I com sabem per quin canal? Ja hi ha uns programets, unes apps que te diuen el canal de la wifi que tu estàs ocupant i a més pots veure el mapa i t'indicarà quin canal està més lliure. Simplement el fet de canviar el canal, per això moltes vegades quan truques tu a l'operador és que me va lenta, ja te pregunten, et va lent el cable o va lent la wifi? La wifi, espera't un moment, deixa'm provar un altre canal, canvien de canal i ja està. Per què? Perquè imagina't en un edifici, aquí tothom s'està fotent bufetades de la mateixa senyal i pel mateix canal. Doncs tu l'únic que has de fer simplement és canviar el canal. Hi ha 1.000 maneres, ja t'ho dic, de poder repartir quan t'arriba aquesta troncal de fibra òptica, repartir-ho en el poble. Ja t'he dit que també s'està fent molt bé i a més ara arribarà molt aviat una troncal de fibra important, subterrània, un cable submarí, arribarà a Catalunya. I això serà molt bo perquè així ja pots començar a tenir estructura, perquè un país que no té estructura de comunicacions no és país. D'acord. Deixa'm perquè ens expliquis també aquesta iniciativa pionera que han engegat Google i Apple.
És boníssima aquesta, perquè estem parlant tots d'aquestes aplicacions que els dispositius mòbils i aquesta manera de controlar que es tenen dels telèfons, de que se sap on estàs, com podria ajudar tota aquesta tecnologia amb el tema del Covid. Totes les autoritats sanitàries han intentat fer la seva aplicació per poder dir, ui, aquesta persona s'ha acostat aquest, no? I aquí es van crear dos models. El model que es diu centralitzat, que és, hola, jo govern, vull saber on esteu tots, us geolocalitzo, jo gestiono les dades i el dia que sàpiga que tu i tu esteu junts, si un dels dos està malalt, ja gestionaré jo aquestes dades. I t'enviaré un missatge. I t'enviaré un missatge. Val? Aquest és el model centralitzat. I llavors hi ha el model descentralitzat, que és el que, diguéssim, ja ha apostat tothom, perquè, a més s'hi ha posat Google i Apple, que tots dos han desenvolupat una cosa que es diu una API. Una API és una sèrie de funcions noves que ja els telèfons avui, justament avui, amb les actualitzacions d'avui ja han activat, que és que no fa servir la geolocalització del satèl·lit, sinó que fa servir el Bluetooth. El Bluetooth, aquest el que ens fa és, si ens acostem tu i jo a una distància, el que fa és passa el meu còdig, te'l passa a tu i el teu me'l passa a mi. De manera que queda registrat. I si un dels dos queda infectat, en el moment que l'autoritat sanitària et doni el còdig de dir realment estàs infectat, tu li dius a l'aplicació i l'aplicació t'avisarà conforme jo ho he estat. Per tant, si tu li dius a l'aplicació, això funcionarà sempre i quan tu traslladis aquesta informació a l'aplicació. Perquè si tu no la trasllades, clar, no estarà sota control. En un principi... I si està sota control, aquí hi ha una altra polèmica, està sota control. En un principi és opcional, tu has d'anar a les teves configuracions, als teus ajustes, ara mateix els que hagin actualitzat el sistema iOS veuran que ja tens una opció més, que és una opció sanitària, que t'està dient, escolta, vols activar aquest avís, sí o no? En un principi és voluntari. A la pregunta que me farà molta gent, ho posaràs? Sí, jo ho posaré. Jo m'hi connectaré i jo ho posaré. Perquè si puc ajudar algú, si sóc asimptomàtic o no sóc asimptomàtic, ja està. És que et controlaran. El sistema és molt ferm, és molt segur, les claus van molt encriptades i, sincerament, aquest tema... Aquí anava a preguntar-te, efectivament. Exacte. Aquí és el que la gent té por. És que m'estan controlant. Però, Mussol, si t'estan controlant de tots cantos igualment, 10.000 càmeres, el fet de portar el telèfon, les antenes ja saben on ets, el fet del satèl·lit ja saps on ets, o sigui... Saps una cosa? Saps què diu la policia? Què diu la policia? Que ja no necessiten confidents, perquè el millor confident que tenen és són el els mòbil, mòbils. que bo. M'ho expliques a mi que sóc forense de telèfons? M'ho expliques a mi? Ja no has de pagar confidents perquè ja tens el mòbil. Tothom, pum, l'enganxen amb el mòbil. Sí, el que passa que ara els mòbils la gent fan altres coses, però ja hi ha 10.000 altres sistemes per tu saber. Però sí que aquests dispositius que portem sobre, ara si diguéssim de posar un xip de posicionament, tothom diria que no. Ara, però portar... No, sí, ja el portem, ja el Exacte, és que ja el portes, i a més, amb micròfon, amb càmera, amb tot el que vulguis. Doncs escolteu, el tema de la privacitat, l'anonimat i tot això, aviam, no ens atabalem, que estem parlant d'un tema molt seriós i aquí tothom ha apostat molt fort, s'han juntat, escolta'm bé, Google i Apple s'han juntat en un projecte que te l'han posat a nivell de sistema perquè es puguin enviar en aquesta balissa constantment. El tema és seriós, personalment, ja t'ho dic, jo hi participaré. D'acord. Tema curt... Tall d'anècdota, Sí. Quan Pablo Escobar i alguns dirigents, per exemple, de Hamas a Palestina, els geolocalitzen a través del mòbil, els cacen precisament quan estan parlant pel telèfon. És a dir, aquí et dic, imaginem si això ja ve de lluny. Te podria explicar moltes coses d'aquests telèfons que fan servir ells perquè fan moltes coses. Sí, però els van localitzar la seva senyal li va caure, el pepino li va caure a sobre, però milimètricament per la senyal, sí, però hi havia un aparato en aquell telèfon. Deixem preguntar-te per un cas concret. Corea del Sud, on han fet servir operadores que van localitzar concretament a un grup de persones que estaven en una zona de bars on es va detectar que hi havia Covid-19 i a partir d'aquí controlen tot aquell focus. Sí. Però això és el mateix control o la mateixa funció que parlaves tu abans a través de Bluetooth? O això sí que és control sobre... No, justament, això que m'estàs dient tu ara és el que estem patint nosaltres ara mateix, sense haver fet res. Sense haver fet res, ni sense pandèmia ja ho teníem. Sí, clar, és el que te fan les operadores, és el famós que vam estar parlant del tema de l'INE, l'Instituto Nacional de Estadística, que quiere saber dónde estemos todos per Nadal i aquests dies d'aquí. Si les operadores ja ho saben, només que te fan la triangulació d'antenes, només han de dir, escolta, aquests dos han estat a prop, o
on t'has mogut tu en aquesta zona, qui hi ha? Només han de fer, com es diu ara, una consulta a la base de dades de l'antena i ja ho saben. El tema està aquí amb el tema ètic de dir, ara, ho podem fer servir o no? Escolta, si ho fan servir per vendre'ns unes sabates, me caso un dena, que ho facin servir per un tema sanitari. Per cert, ens vols alertar també a tots els espectadors d'uns correus fraudulents o phishing que corren aquests dies per la xarxa i que és d'interès per tots plegats. A veure. Sí, sap molt de greu anar avisant sempre amb el mateix, amb el tema dels phishings, d'aquests correus que t'enganyen. Cada setmana us podria dir aquesta setmana tenim aquest i aquest i aquest, perquè és que cada cop en tenim més. Aquesta setmana de famosos tenim el de la DGT, el de la Direcció General de Trànsit, que amb un link supermaco et diu comprova si tens una multa. Simplement el fet de fer clic en aquest link, això el que te fa és te posa un troià que et busca les teves dades bancàries, per a partir d'aquí començar aquesta estafa. Fixa't bé que és només un clic, que quan ho parles, quan dones les xerrades, tothom, no, jo no hi caic mai, no hi caiguis mai, però mai saps en quin moment t'ho pot agafar. També s'ha posat de moda un que és Carrefour, però com és Carrefour te'l fan amb Nike, te'l fan amb Ikea, que te dona un bono de 180 euros i tu amb aquest bono, simplement clicant, doncs ja ho tens. S'estan aprofitant ara mateix un moment de necessitat. Estem en un moment de necessitat i justament el que t'estan buscant és poder fer aquest engany i poder fer clic. Recomanacions és no te'n refis de res. Si no ho has demanat és que no cliquis, de dir, ningú et regala res. O sigui, dubto que a mi qualsevol cadena de supermercats, al contrari, si quan vas a un supermercat abans que demanar-te els calés et demanen la teva tarja de soci, per què? Per relacionar-te les teves dades per saber què te volen vendre. O sigui, si sempre te demanen, no te donen, doncs no caiguem. I molt important és aprenguem a gestionar les tecnologies. El que no podem fer és anar en bicicleta, escriure un WhatsApp, contestar un correu electrònic. No, marquem tempos. O sigui, el correu electrònic és un vector d'atac per on ens entren la majoria de tots els ciberatacs. Doncs què hem de fer? Prendre'ns-ho seriosament i el correu electrònic el farem quan estiguem sentats, quan estiguem relaxats i quan estiguem alerta. I que no qualsevol bestiesa ens faci fer un clic. Ja, però Bruno, segons el ritme que portes, jo també vull arribar a aquell moment de pausa, de mirar els correus, però és que llavors se'm van acumulant que en tinc 5.000 o 6.000 per obrir. I llavors he d'anar eliminant, algun dia hauré d'eliminar. Tenir-los tots acumulats allà no és un risc també? El tema està aquí. Els correus electrònics que fem servir, de tots els correus electrònics, al final del dia, realment quants t'importen? Veus? Sergi, 15.000, m'has superat. 15.000 per obrir. Oh, carai, tu el dia que vaig dir de l'higiene digital no hi eres, eh? No, però escolta'm una cosa, de tots els correus que reps cada dia, realment d'importants, quants en tens? Poquets, i aquests els intento obrir. Jo un o cap. Per això, el que no podem fer és fer servir les nostres comptes de correu electrònic per rebre totes aquestes bestieses, perquè realment ens estan saturant d'informació i no et permeten gestionar bé la informació. Aquest és un dels problemes grossos que tenim. Tinguem les comptes que hem de tenir i també hi ha una cosa que és, fem la higiene digital. Entreu a les comptes de correu electrònic i on te posa dar-se de baja, dona't de baixa, punyetero, que no iràs a comprar aquí on allà. El que passa que vinga, anar a donar i vinga, fiesta. Que no, que heu de fer higiene digital i ja està. Ara hem après a rentar-nos les mans, doncs aprenguem. És veritat que has donat el teu correu electrònic, per exemple, quan buscaves habitatge, quan buscaves qualsevol altra cosa, i et van caient eternament els missatges si no les borres. I això fa, efectivament, 15.163 correus per obrir. Doncs ara que estaves confinat i tenies temps, era un molt bon moment. I això, o si no, jo t'aconsello, mira, jo ho faig quan estic als aeroports o estic a les estacions de tren, allò que estàs allà esperant que no saps què fer, vull t'agafo correus, fiu, i començo a netejar, perquè si no, realment és ingestionable aquestes quantitats d'informació. Doncs moltíssimes gràcies, Bruno.